vaig tot seguit a coure aquestes menges, que no tan sols la vida m'ha donat, sinó la cura amb què les vaig regar, anys i més anys, en dies de sequera, per l'àrid sol. Les coc amb poca sal, que no perdessin el seu gust, i sense massa condiments. Sé prou, amics, que no us agrada la cuina complicada. Bevem el vi de la collita pròpia, que sé com està fet. Vaig baramar el vinyet d'amor i vaig premsar el raïm amb peus de caminant. I va passar en el cup els dies justos. Ara, amics, anem a celebrar l'àpat companyonívol. De res, no ens cal parlar, que la guspira de l'esperit es manifesta als ulls i som un tot, sabent-nos solidaris.